Bona nit. Avui a l'espai de l'entrevista tenim amb nosaltres a Miquel Sallés, president de l'Associació per la Cultura i la Tradició Cardedeu i també hereu d'honor. Miquel Sallés ens parlarà de l'estat actual de l'entitat i de quins són els canvis que s'estan fent ara. Bona nit, Miquel. Hola, bona nit. Mira, per començar ens agradaria conèixer més la vostra entitat, una mica doncs, com funciona i què s'hi fa. Bueno, la nostra entitat és una entitat doncs, que s'escolleix una persona, la pubilla, per exemple, per representar en el món del pubillatge el que és arreu de Catalunya. La pubilla, l'hereu, ara tenim hereuet i pubilleta, i bueno, el que fan és representar d'alguna manera el poble, donar a conèixer el poble de Cardedeu, i al mateix temps, a nivell cultural, ells s'enriqueixen perquè coneixen moltes coses i veuen moltes coses. Estan, per exemple, en diverses oportunitats han pogut anar a la Generalitat, han pogut estar en el Parlament, han pogut parlar amb el president del Parlament o el president de la Generalitat. Vull dir que han tingut ocasió de fer coses que dubto de que amb una altra cosa doncs, tinguin aquesta oportunitat. A més de que és a nivell festiu. Vull dir que sempre són festes, no? Molt bé, llavors també parlant a nivell una mica intern de l'associació, de l'entitat, actualment qui són les persones que estan, com si diguéssim, a la junta d'aquesta entitat, les que mouen més els fils dins de l'entitat? Bueno, estàvem, doncs, com jo com a cap d'entitat, després de segon hi havia, o hi ha, almenys fins que hem dit que plegàvem, el Jaume Pou, després el senyor Joan Oliver com a cap d'organització, secretari el Requena, després hi havia la Rosa Gel, que és una mica que des de la sombra és la que porta tota la podríem dir, la feina, o almenys la manera de poder-ho enfocar. I llavors també hi ha la Joaquima Mateu, i ara... Bueno, no hi ha Sergi Forcada, Sergi Forcada és el tresorer. No. Aquest m'ho havia descuidat, perdó. No. I aquestes persones, actualment, com veuen l'entitat? Aquestes persones, l'entitat la veuen bé i totes voldrien continuar, però degut a la seva feina professional, doncs els hi és impossible que sigui compatible una cosa amb l'altra. Per tant, el futur el veiem i desitgem que sigui un canvi de generació. O sigui, que vingui algú de fora, el qual s'hi posi, perquè en els que hi ha actualment ens ho hem plantejat, hem ofert a tots i a cada un d'ells a veure si, amb la condició d'ajudar-lo, si podia agafar, però a cap va veure's en cor de que pogués lligar la feina amb això per poder-ho portar. I tots van dir que no. Tots van dir que no. Llavors van mirar si hi havia d'altres que poguessin agafar-ho, i en principi n'hi havia o n'hi ha algun que sí que creu que poder s'hi veurà en cor, però de moment segur no en tenim cap més, no tenim cap relleu. Però s'havia pensat en un relleu, doncs, sí, eh? Sí, i n'hi havia hagut alguns doncs, que semblava que tenien ganes de fer-ho, però de moment aquest any van dir que no perquè era massa aviat, i de cada any que ve no sé si s'atreviran a tirar endavant, almenys. Nosaltres desitgem que sí, que hi hagi un relleu, perquè és una cosa que hi hem dedicat molt temps perquè hi creiem. Més que res hi creiem perquè per fer que el jovent, llàstima que són pocs els que han de fer-ho, però que puguin conèixer, perquè coneixen més el poble, és curiós, però el jovent, una vegada entren en l'entitat i comencen a veure, com que hi ha moltes coses del poble que ni coneixien, doncs comencen per conèixer més el poble, la seva comarca, i com no, conèixer més Catalunya, perquè volten per tot Catalunya. Vull dir que és la... I en el seu cas, per exemple, això que ens ha dit que la Junta actual, doncs com si s'implega, en el seu cas també deixarà el càrrec, llavors... Sí, no, és que ells pleguen perquè jo, a veure, tot aquest temps que hem anat mirant si algú podia agafar-ho, ho anàvem aguantant. Ha arribat un moment que hem vist que no, i crec que poder fer i hem fet, perquè agafar una entitat quan ja té tota una estructura feta, és difícil poder exposar, podríem dir, el seu criteri propi,
perquè ja està més o menys una mica doncs, condicionat. I en canvi, si per cas plegues, és la manera en què el que entra pugui fer la seva pròpia política, podríem dir, no? La seva pròpia manera de fer-ho. Per tant, no sé, nosaltres esperem i desitgem que hi hagi relleu, perquè és una llàstima que nosaltres ho hem portat quasi 15 anys. El pobillatge en si, si no recordo malament, sembla que són 28 pobilles que hi ha hagut. Vol dir que nosaltres ja portem una bona part de lo que és el pobillatge a Cardedeu, però crec que ara doncs, el temps canvien i com és normal, quan un agafa, es posa en un lloc, es posa amb tota la voluntat, amb tota la força, amb tot el seu saber, però esclar, som limitats. I ve un moment que el que has donat ja ho has donat tot. Llavors és convenient que hi hagi una nova manera de mirar-se les coses perquè la cosa funcioni. I com que hem vist que no hi havia cap que pogués agafar-ho, doncs el millor que podíem fer era deixar-ho. Deixar-ho. I nosaltres deixar-ho vol dir que ens sap greu, però no podem continuar. No podem continuar perquè ja el que podíem donar ja ho hem donat. I llavors, tornant a aquest relleu, com veuríeu que fos una persona externa a l'entitat? És a dir, estupendo. També us semblaria bé. Jo crec que ha de ser una persona, per descomptat, que estimi el poble, que estimi les tradicions i que, per anar bé, algú que els seus fills o ell hagi passat pel pobillatge, perquè és la manera que ho pugui entendre més bé. Però no, per tant, no cal que sigui algú que, per exemple, doncs, hagi estat ja a la Junta, encara que no estigui agafant... No. Pot ser qualsevol persona que tingui ganes de que no es perdi aquesta tradició, el qual pot agafar-ho i sempre tindrà, d'alguna manera, el nostre recolzament. Llavors ens parlava també d'això, de que potser ha arribat un moment en què ja no, vostès ja no poden oferir com res més així molt, molt important. Llavors, creu que hi ha alguna cosa que ara mateix sí que caldria renovar, alguna cosa que caldria modificar de l'entitat i que potser llavors permetria avançar més de com està ara? Sí, bueno, nosaltres hem posat tot el nostre esforç per aconseguir-ho, però no hem sabut fer. Una de les coses que podria ser molt important per aquest concepte seria de que se sapigués transmetre en el jovent l'importància que té això, perquè el secret de tot això és el jovent. Si no hi ha jovent, no hi ha entitat, perquè de fet és el jovent el que ha de representar el poble, no? I nosaltres crec que no hem sabut transmetre al jovent en general, o no hem sabut transmetre prou, perquè hi haguessin més persones interessades en voler representar el poble. Vale, llavors, doncs, aquests